Hola, hola. Per tenir més interès en aquests vídeos de l'Acadèmia amb en Joan, avui us porto un vídeo especial, tatus! Els meus tatuatges! Començarem per... Oh! Oh! No tinc tatus, nois! Ara tindrem una secció que us agradarà molt, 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 molt més! En el vídeo d'avui vull ensenyar-vos el que descobrim juntes 10 invents que canviaron la història, que canviaran el mundo. Bueno, discutible que es pot considerar invent aquestes coses, vull dir, no ho podem considerar un invent. I aquestes merdes que es posa la gent aquí, que això només serveix per Nadal, per fer la gràcia, tenir un Pare Noel que es mogui amb els seus carros i això, vull dir, això el que és, com diu aquest senyor, una mierda. Jo no vull ser el Grinch dels invents aquests, tampoc, saps? Esta es Paet, la lámpara flotante que utiliza la inducción magnética para hacer flotar la bombilla e iluminar tu espacio. Ja és una realitat, no? Vull dir, jo tinc uns AirPods, però això me parece una mierda. Però si no serveix de res, m'entens? Si estigués molt més lluny, vale, però... Vale, me da igual. ¿Por qué no checas esta bicicleta / caminadora en donde puedes entrenar al mismo tiempo con tu mascota? Sentit, no en té cap. La gent, quan va haver el confinament, es van comprar màquines d'anar a córrer. En aquell moment tenia sentit, però és que els gossos ja podien sortir. Aleshores no cal que li compris això a un gos. ¡Aquest gos està patint! El segundo es un aditamento de luces LED que permite iluminar el aro de la canasta para poder jugar por las noches. ¡Oh, buenísimo! Boníssim! Oh! Aquest invent sí que és bo! Per què és aquesta la Sofia? Tampoc vull fer-me el xulo, nois. Enteneu cap on vaig, no? Si tingués una canasta jo, si fos esportista jo, podria enganxar això a la canasta. I no aniria dient, ui, he hecho un invento, això no és un invento. El aro de luces también te avisa cuando alguien mete una canasta mediante una animación distinta. Avisa cuando alguien mete una canasta. Això sí, nois, que... Retiro lo dicho. ¿Qué li passarà a aquest senyor, no? Si al viajar te hospedas en hoteles y en alojamientos particulares como Airbnb, te resultará incómodo saber que muchos de los dueños colocan cámaras ocultas en su propiedad para cerciorarse de que no robes nada ni hagas nada malo. Aún así, te están espiando. Pensando en esto, una compañía creó Spyfinder, un pequeño dispositivo que detecta cámaras ocultas fácilmente. Con solo apretar el botón, 6 luces LED super brillantes comenzarán a flashear. Todas las cámaras de las que apuntes, no importa qué tan grandes o pequeñas sean, reaccionan a este tipo de luz, por lo que podrás ver fácilmente en dónde están. ¡Ah! ¡Uníssim! ¿No? Una cosa que et diuen ja les càmeres espies. Està bé, però sincerament no em cal. Spyfinder, si creieu que viviu un lloc on és possible que us estiguin espiant amb càmeres micro, en aquell moment, pom, subscriviu-vos, saps? Compreu Spyfinder. No, és que clar. Este invento llamado Twinkly busca cambiar esto al personalizar de una manera nunca antes vista tu árbol navideño. El sistema se controla desde una aplicación. Me lo compro. Això sí que me lo compro. Uau! Hòstia! Uau! Aquesta noia... Què els hi passa? Què els hi passa? Estan amb el seu smartphone... Uf! Que brut està aquest smartphone! ¿Sabías que el teléfono móvil promedio contiene hasta 600 tipos distintos de bacterias? Oh! Què fan? Per què fan? Per què estan fent? Que asco! Ah, vale. Hay gérmenes en el teléfono. De acuerdo? Aleshores, què, ho fots en on? Uau, ara que ho he netejat, sí que m'enclasto el mòbil en gust. Mira com s'ho mira. Però aquest noi és un voyeur. Aquesta noia està fent pornografia, que a aquest noi li està agradant molt. Oh sí, que limpio tengo mi celular. Oh sí. Adiós, gérmenes, fuera de aquí, fuera. Oh, get out of my cell phone, gérmenes. Uau, UV light. I kill all of you. Oh, a sobre es carrega. Boníssim, ben. Lo mejor de todo es que puedes cargarlo mientras se desinfecta. Fins aquí el vídeo. 10 inventos que no sabies que existien i que probablemente no tendrían que existir. Doneu-li like als vídeos i passeu-li a vostra mare, que segurament també li farà un jiji-jaja, o al vostre pare, o al vostre tiet. Va.